Aquest divendres, el municipi d'Anglès comença l'any celebrant el retorn de la seva tradicional fira de Sant Antoni, fins al diumenge. És la primera fira que celebren després de la Covid, ja que l'any passat van haver de suspendre-la. Aquesta és la 26a edició de la Fira de Sant Antoni. Va començar amb un grup d'anglesencs que volien recuperar una antiga fira de la pagesia i la ramaderia aquí a Anglès. I mira, van anar muntant, van anar creixent, es va fent important i ara ja ha esdevingut pràcticament una segona festa del poble. És una fira que té molta participació, la gent surt a passejar, tant per la part del que és la pagesia i l'artesania del barri vell, com també la botiga del carrer que es fa el dissabte al matí, com el diumenge amb la trobada d'antiquaris i la concentració de cotxes antics en el barri de Cuc, que també està molt plena de gent. D'altra banda, l'alcalde ens ha detallat quina serà la programació de la pròxima edició de la Fira de Sant Antoni, que començarà divendres amb el Tut de la Borès i continuarà dissabte amb una extensa programació. Actes de la Fira de Sant Antoni. El dissabte, de bon dematí, es comença amb el torneig de petanca, que es fan als jardins de Can Cendra. Després, a 9:45, a l'Ajuntament, fem la recepció als representants de les entitats i als polítics i les autoritats que ens visiten. En el marc d'aquesta recepció fem la presentació de les plaques de cava. Des de fa uns quants anys a Anglès es fa una trobada de plaques de cava i se'n dissenyen unes d'especials per cada edició per commemoratives. Un cop feta la presentació de les plaques de cava, sortim de l'Ajuntament i pugem cap a la plaça de la Vila, on es fa la inauguració oficial de la fira, i també es fa la benedicció de la figura de la figura de Sant Antoni i de tots els animals. A dalt a la plaça hi ha parades d'artesania i d'oficis antics i també hi ha parades d'animals. Un cop feta la benedicció dels animals, hi haurà un espectacle de hip-hop a càrrec del Gym Jazz d'Anglès, i després de l'espectacle de hip-hop hi ha un espectacle infantil de jocs tradicionals i un taller per a totes les edats. A part d'això, a les 12 del migdia també comença una visita guiada pel barri vell, a càrrec d'en Pere Parramon, que és un doctor en història, que havia sigut un antic director de l'Institut d'aquí Anglès, que ens fa aquestes visites guiades. I això, amb això acabaríem al matí. Llavors, a la tarda, als 12 del migdia, després de la benedicció, també hi ha l'ofici solemne i hi ha la coral Cors Alegres d'Anglès, que també acompanya la missa. Després, a la tarda, a les 4 de la tarda, tenim un espectacle infantil a la plaça de la Vila, i quan s'acaba l'espectacle infantil hi ha una xocolatada popular i un taller de sabons. Tot el dia, a més, també em deixava que al vapor de la Borès també hi ha visites guiades i que al costat del vapor hi ha una exposició de pintures de gran format de l'artista local, d'en Lluís Bosch, que també serà visitable durant tot el dia. Per acabar, la Fira de Sant Antoni finalitzarà diumenge amb la Fira d'Antiquaris i amb una concentració de cotxes i motos clàssiques, on aquest any en especial celebren els 50 anys del Renault 5, amb una exposició. Continuaran amb una cercavila pels carrers del poble amb els vehicles i per acabar acomiadaran la Fira de Sant Antoni amb un gran ball.